Ntorla ji sanfe. Ni si man bantaka teke. Wallahi ni si man bantaka teke. Ne pardon. Anga capitaine mimba nga kulubor koko ji sanfe. Isansi apana. Dumuni apana. Antura jolen ji gantan sisan. Capitaine wako bongale shoko pana. Ambe boko nla fila sisan san. Eh, ni jigina ko ni gibi. Ne jigina gibi, jigi la gibi, ne o gibi ta oere be pinto taliao. Bo hanga sigi ka ala deli. Frena bita bani yaha ma. Jinga rono fure bito hilandi. Hatenna kanu yilenga. Timenna kanu bakenga. Sura kanna ta khada. Khada wutu khana sidi jindi. Ostia. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Nanti kada utu kana sidi jindi. Allah nta balla. O kembre timin da ko nyum ndo. Ana ken utu kana ken jidi. Soro sikki kada ken jidi. Ngurun kutu ngay ko nyum ngam karne timi ke metto ngay ko nyum jangarni. Anta bito hilli baga gade sretan ana kara ama. Kana ken ga sidi. Ah. Para mano ko ka hera jipeni. Jo el que vaig fer va ser proposant a aquesta gent que dirigissin cartes audiovisuals a la família per explicar-los una mica el que volguessin. Teníem, diguéssim, un acord previ, no? Però ells eren lliures de dir el que volguessin i, de fet, estaven tancats en una habitació, sols. És a dir, que jo engegava la càmera i després me n'anava. I allà els deixava tranquil·lament parlant tanta estona com volguessin. És una espècie de confessionari, diguem, no? Perquè les entrevistes no funcionaven. No funcionaven. La persona... Aquesta gent, diguéssim que... venen molt carregats i necessiten temps i tranquil·litat perquè la cosa comenci a venir. Aleshores, una entrevista no hagués funcionat. I de tota manera, jo tampoc sabia ben bé què preguntar-los i preferia que s'expressessin lliurement. I aquestes cartes són una mica el que forma l'esquelet narratiu de la pel·lícula, i aleshores doncs, la meva feina cinematogràfica va ser una mica complementar tot això amb un treball més d'imatge i de so per donar compte una mica de la seva vida quotidiana i també per suggerir, amb imatges metafòriques i amb un altre tipus de treball, suggerir altres idees que són molt difícils d'expressar per les paraules. No? No forma part de la pel·lícula ben bé, però forma part d'una espècie d'epíleg en el que es veuen els cassets, en aquella època encara eren cassets, doncs que surten per correus i que arriben. I després una de les qüestions que jo em vaig plantejar és això, després les reaccions que això suscita al país, forma part o no forma part de la història? Bueno, vaig decidir que no, per tant, no sabem res d'aquestes cartes quan es veu la pel·lícula. La gent sempre m'ho pregunta després, esclar. I efectivament, diguéssim, totes aquestes cartes, quan es veuen els testimonis que hi ha a la pel·lícula, un pensa, ostres, la família, quan escolta això i veu el noi explicar aquestes coses, com reacciona? I bueno, hi van haver reaccions de tota mena, no? Ara no em puc allargar massa, però efectivament van arribar i van passar coses. La gent d'Actes, que fa, diguéssim, que tenen una programació cultural molt interessant, es van interessar per la pel·lícula, i em van demanar si podia presentar-la, aleshores, doncs, bueno, jo visc a França, però com vam trobar una data adient, jo encantat de presentar-la. I després, doncs, hi haurà un debat, que sempre és interessant, perquè una pel·lícula dura una hora i mitja, no? I més aviat serveix per formular preguntes, més aviat que per donar respostes, i aquestes preguntes després, doncs, surten en els debats, no? Els espectadors que la veuen, després les reaccions dels espectadors, potser és això el que és més eloqüent, hi ha una idea central que és que aquesta gent tenen molta dignitat. Aquesta seria potser, el que ells transmeten és dignitat, és a dir, que malgrat tot el que han atrevessat, ni dramatitzen, ni tenen una posició victimista, sinó que expliquen les coses de manera molt natural, de manera molt poètica també, perquè tots ells venen de tradicions orals i per tant saben parlar molt bé. I
I realment doncs, són molt dignes, no? Jo diria una cosa que m'ha dit sovint molta gent, i sobretot m'han dit els africans, que han vist la pel·lícula, m'han dit, mai he sentit els africans parlar d'aquesta manera. És a dir, realment... La paraula d'aquesta pel·lícula és algo inèdit. Jo tampoc m'ho esperava. La veritat profunda que emergeix és algo que és molt sorprenent i que sobta molt. I un dels grans problemes que vaig tenir és que jo no acabava d'entendre que aquesta gent cultiven el que en diuen ells el secret. És a dir, que de cap de les maneres, per ells és imaginable, és concebible, arribar aquí, trobar-se amb aquesta realitat que ells viuen com un fracàs personal, no com una realitat social, sinó com un fracàs de la seva persona, perquè no són prou valents, prou hàbils, prou intel·ligents, i de cap de les maneres poden concebir explicar el que viuen a tota la gent que està allà. Aleshores, això li diuen ells el secret, amb S majúscula. I aquest va ser un dels grans obstacles que jo vaig haver de, primer, de detectar i després de trobar una manera de resoldre, perquè, en principi, contràriament al que jo m'esperava, a la que sortia una càmera per algun lloc, tots fugien. És a dir, que de cap de les maneres es podia... N'hi ha un que ho diu molt clarament. És a dir, em sembla que no hi és la pel·lícula, però em va dir, tu imagina't un senyor que té dos botigues, que ho ven tot per venir aquí i la seva dona el veu dormint a sota un arbre. Això no pot ser. I com no pot ser, no s'explica. Bueno, ya acepté d'être filmé. Et ceux qui vont voir mal que j'ai accepté, parce que j'ai dévoilé le secret de Moreno ici, je les demande pardon. No els volen desanimar, però sobretot no volen... Els hi fa vergonya, diguem, és una qüestió de vergonya. Aleshores, la qüestió de que aquesta és una mentida que s'ha anat perpetuant una generació darrere l'altra i de que això el que fa és que els que estan allà segueixin agafant pateres i gallucos i tal i venint cap aquí sense saber el que els espera, tot això és secundari. Excepte per uns quants que són els que van participar a la pel·lícula, de fet, que bueno, tenien una reflexió una mica diferent i deien no, val la pena explicar el que estem passant aquí perquè la gent d'allà ho sàpigui. I a poc jo penso que hi he estat diverses vegades a l'Àfrica, a poc la gent allà va estar més informada. Ara jo penso que ho saben una mica més, se n'ha parlat molt dels perills de la travessa, de que s'ha de creuar el desert, de que alguns s'hi queden, se n'ha parlat més, la gent ho sap. El que passa és que potser no s'imaginen fins a quin punt és difícil, fins a quin punt és perillós, i de tota manera hi ha sempre el somni occidental, aquesta espècie de miratge, que fa que, bueno, decideixin que val la pena, no? I segueixen venint. Ja m'he dit per Vilajo, a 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 Vilajo. I jo agana i si tia bruciu, a bruciu, a bruciu, ni vidru, a nyassani, a bruciu tia. But I don't know if you have a connection in that you may be one of the other me to me. Sir, it's be no connection, you better be no connection, the other two name would be in the room. Bem, Haiti. Um jour. Dez anos. Ah, Baba. Angeti. Angeti. Tudo era de Gelfi. A gente está querendo muito. Anana samuta kanana. Ma samuta kanana. Mana samas den chinna. Takra ne abata. Ju yak mai tambila contract. Ben ya ki nada samu contract. Renu takarana. Malai. Kaje. Aba. Al marge del contingut social d'aquesta pel·lícula, jo li vaig donar moltes voltes a la forma cinematogràfica.
I vaig estar... Vaig dedicar-hi molts esforços, entre jo i l'operador de càmera, a buscar un tipus de llenguatge adient per reflectir una determinada realitat, per no caure en el miserabilisme i per donar-li una carga poètica a la pel·lícula, no? I això és el que he intentat, i a mi m'agrada també quan el públic és sensible, no només al missatge d'aquesta gent, sinó també a tot el treball cinematogràfic que hi ha al darrere, per adaptar una mica la forma i el fons, no? Aleshores, bueno, també vaig treballar molt la banda sonora, en fi, una sèrie de coses que potser en general solen quedar en segon pla, perquè, bueno, perquè el contingut és molt impactant. Ora wa gilna naga nunga ona tunanti a o menu ne wa ntugo yindi e khabro nyana ko ona daga ntugo awun ngira anabo ina ko ta ga sugandi na tu nanti keni mukunun ko ta nyai mukubenu ga fati